Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, 15 d'agost. L'Assumpció de la Mare de Déu. Text de l'Evangeli. En aquells dies, Maria se n'anà de pressa a la muntanya en un poble de Judea. Va entrar a casa de Zacaries i saludar a Elisabet. Tan bon punt Elisabet va sentir la salutació de Maria, l'infant va saltar dins les seves entranyes. I Elisabet quedà plena de l'Esperit Sant. Llavors, cridà amb totes les forces: «Ets beneïda entre totes les dones, i és beneït el fruit de les teves entranyes. Qui sóc jo perquè la mare del meu Senyor em vingui a visitar? Tan bon punt he sentit la teva salutació, l'infant ha saltat de joia dins les meves entranyes. Feliç tu que has cregut. Allò que el Senyor t'ha anunciat es complirà». Maria digué: «La meva ànima magnifica el Senyor. El meu esperit celebra Déu que en salva, perquè ha mirat la petitesa de la seva serventa. Des d'ara, totes les generacions em diran benaurada, perquè el Totpoderós obra en mi meravelles. El seu nom és sant, i l'amor que té els qui creuen en ell s'estén de generació en generació. Les obres del seu braç són potents, dispersa els homes de cor altiu, derroca els poderosos del sòlid i exalta els humils. Omple de béns els pobres, i els rics se'n tornen sense res. Ha protegit Israel, el seu servent, com havia promès als nostres pares. S'ha recordat del seu amor a Abraham i a la seva descendència per sempre». Maria es va quedar uns 3 mesos amb ella i després se'n tornà a casa seva. Comentari. Don Josep Alegre, abat de Santa Maria de Poblet, Catalunya. La meva ànima magnifica el Senyor. El meu esperit celebra Déu que em salva. Avui celebrem la solemnitat de l'Assumpció de Santa Maria en cos i ànima al cel. Avui, diu Sant Bernat, puja al cel la Verge plena de glòria, curulla de goig als ciutadans celestes. I afegirà aquestes precioses paraules: «Quin regal més formós envia avui la nostra terra al cel!» Amb aquest gest meravellós d'amistat, que és donar i rebre, es fonen allò humà i allò diví, allò terrenal i allò celest, el que és humil i el sublim. El fruit més granat de la terra és allí, d'on procedeixen els millors regals i els dons de més vàlua. Encimada en les altures, la Verge Santa prodigarà els seus dons als homes. El primer do que et prodiga és la paraula, que ella saber conservar amb tanta fidelitat en el seu cor i fer-la fructificar des del profund silenci acollidor. Amb aquesta paraula en el seu espai interior, tot engendrant la vida per als homes en el seu ventre, Maria se n'anà de pressa a la muntanya, a un poble de Judea. Va entrar a casa de Zacaries i saludar a Elisabet. La presència de Maria expandeix l'alegria. Tan bon punt he sentit la teva salutació, l'infant ha saltat de joia dins les meves entranyes, exclama a Isabel. Sobretot, ens fa el do de la seva lloança, la seva mateixa alegria feta cant, el seu Magnificat. La meva ànima magnifica el Senyor, el meu esperit celebra Déu que em salva. Quin regal més formós ens retorna avui al cel amb el cant de Maria, fet paraula de Déu. En aquest cant hi trobem els indicis per aprendre com es fonen l'humà i el diví, el terrenal i el celest, i arribar a respondre com ella al regal que ens fa Déu en el seu fill a través de la seva Santa Mare, per tal d'esdevenir un regal de Déu per al món i demà un regal de la nostra humanitat a Déu, tot seguint l'exemple de Maria que ens precedeix en aquesta glorificació a la que ens trobem destinats.